Quina és la teva terrassa preferida? Què la fa especial? A joc de cartes hi ha plats, terrasses i sorpreses. Avui és una altra història, la terrassa. Però sobretot hi ha aprenentatges que val la pena assaborir. I és que en aquest capítol hem vist de tot. Emoció, fets surrealistes, incoherències, A l'arròs li donem un 10, A menjar. Correcte. Un 5. fins i tot sorpreses. Ah, mira, quina sorpresa. En aquest canal el que ens interessa és el que passa fora del plat. I avui parlarem de 3 grans temes que ens poden fer reflexionar més enllà de la cuina. El primer que vull recalcar és aprendre dels que ja han passat pel programa, perquè els que participen no són els primers. Tenim programes anteriors, errors i encerts. Per què no aprenen d'això? Quan veus una cuina bruta, Ah, mira, quina sorpresa. La contaminació aquí no sé com la portarà. Si entra aquí una inspecció, ens tanquen el local. M'heu d'explicar que heu vist. Una tapa de vàter. Ara hi vaig. I la devia guardar aquí? mostra falta de respecte per la feina, per la clientela i pel teu propi negoci. Saps que la higiene de la cuina te la miraran, per tant, és que no té cap sentit tenir-ho malament. Perquè aprendre dels que han vingut abans que tu et dona aquest marge de millora. Els bons professionals no són els que mai s'equivoquen, són els que tenen la valentia d'escoltar, observar i aprendre dels altres per créixer. Esteu en situació de corregir. El segon punt del que vull parlar ens porta directament al Cobalto, amb la Camila i el Sergi. Aquí hem vist coherència. Ells puntuen el que realment viuen i això es veu reflectit en el seu restaurant. La Camila ho explica molt bé. Darrere de cada plat hi ha uns orígens, una història i uns sentiments. I això es nota perquè l'emoció es veu quan parlen del que fan. La cuina de ma germana hi ha molt treball. Des que té 13 anys. Tot això jo li he ensenyat amb ella. Estarà pendent de tot i sé que és un servei impecable. A la teva taula no et faltarà de res. I aquí hi ha un missatge pedagògic potent. Què és? A qualsevol ofici no n'hi ha prou amb el coneixement i la tècnica. Necessitem emoció, passió. Necessitem emoció, passió i autenticitat, perquè si el que fas no et mou a tu, difícilment mourà els altres. I al tercer punt, parlem de l'esforç. Tu pots fer-ho malament, però has de valorar un mínim d'esforç, de dedicació, de recursos. I això és respectable, però hi ha un risc. Esforçar-se sense direcció és només un desgast. Al ser el teu restaurant i a l'estar tantes hores tens com més el carinyo de tot el treball que n'hi ha darrere. Al final la gent com a clients no ho acaba de percebre. El client no valora quantes hores li has posat, sinó l'experiència viscuda quan està a taula. No veu l'esforç, veu el resultat. Per això l'esforç ha de tenir un propòsit clar. Saber cap on vas, per què ho fas i què vols aconseguir. Vull fer una pregunta. El teu germà a quina hora es va dormir a casa? Sap quan entra però no 11, quan surt. 12, per exemple, potser? Vale, ma germana a les 3. Exagerat, perquè tot sigui perfecte. Jo em sento també molt identificada. Crec que no hi ha hagut ni un mínim de comprensió. És la diferència entre desgastar-se per sobreviure i invertir energia per créixer. I al final, què ens deixa aquest capítol? Que a la cuina i a la vida sempre hi ha marge de millora. Si tens la humilitat d'aprendre de la història, que posar coneixement, emoció i coherència fa que la feina surti ben feta. I ara et toca a tu, perquè la puntuació més important és la teva. Què en penses? Quina és la teva opinió? Deixa-m'ho a comentaris. I si t'agrada aquest contingut, subscriu-te i campaneta per no perdre't cap anàlisi. I ara vaig a fer un cafè. Anem, Rània?